ens encomanem a Sant Agustí per poder guanyar aquest partit. Ens encomanem a Sant Agustí Mallol. I parlant amb el jefe, hem dit, escolta, si avui el Nàstic guanya, ens comprometem a agafar aquest portem un marc i posar una foto d'Agustí Mallol i que ens presideixi aquí cada setmana. Cada setmana les transmissions del Nàstic alternatives, aquestes que fem via Twitch, així com a moda de d'amuleto. I si tot va bé, i si ell vol, està convidadíssim a venir aquí a seguir el Nàstic amb nosaltres. Em fa por, perquè Albert, tu m'has dit que és una persona eufòrica. És eufòric, jo tinc un record amb ell fa molts anys ja, amb un Nàstic Cadis, amb un playoff descens, que amb el primer gol, jo el tinc de segon de març, segon darrere, se'n va tornar boig, em va començar a abraçar, però semblava que tingués que es fotut al cap. I era l'1-0. I era l'1-0, o sigui, no vull que imaginar el 2-1, sí. I t'equivocava. Silenci. Alexa, arriba, abajo, izquierda, de... los humanos, al centro y para adentro. Ahí está. Ahí está, Alexa. Molt bé. Ja està. Ha guanyat Alexa. Alexa, un curto 0. Pisa la cara de l'intel·ligència artificial. Vull dir, jo rebondava d'això, no? Quins collons. Asimov, cabron! El Tito, vermells contra blaus, a les Amèriques seria republicans contra demòcrates. I nosaltres qui seríem? Jo no... Seríem els trumpistes, doncs. Hòstia! Home! S'ha d'animar Trump, jo... Amb Agustí Mallol al davant, Trump queda en no-res, eh? Tanto m'Agustí. Doncs aquest és un duel d'aspirants. Farem una frontera, la T11, a les Gavarres, i la pagarà Reus. No, una mica més. Ens quedem a l'aeroport nosaltres. Doncs compte que... Finalment de Galindo, correcte. Mans de Galindo, no passa res. Jonathan Pineda encara cobra ERTE del Nàstic. ...amb l'equip i està cridant, venga, que nos estamos divirtiendo. Alexa, Jonathan Pineda todavía cobra ERTE del Nàstic, perquè jo crec que és espanyola, l'Alexa aquesta. Jonathan Pineda falleció el 20 de juny. Ens acabem de carregar Pineda. No lo sé. Ens hem carregat a Pineda. Podeu fer clip d'això, sisplau? Feu clip d'això, per favor. Mira l'Arnau Villa, pizza amb pinya sempre. Morta la tonyina calenta. Home, sí. Com sap que el tio, si no... Si jo de la tonyina us ho compro, però una barraja amb coses, hòstia, la pinya... Oh, per favor. I la pizza de Nutella, no l'has provat? Sí. No cal. No cal. Mira. M'agrada la Nutella, no tinc res de la Nutella. Us sembla que ens fotem... A veure, com miro. Tot hem de dir que això no patrocina Pizza Imperial, eh? Pinya la pizza mort, molt bé. És la venda pel cul. Crimen, sí senyor, neta gent aquí... Mira, ens fem una pizza ibèrica que porta Secreto Ibérico, Bacon Crispy, pollo i salsa, miel i mostaza. Bo. Què més ens podem fotre per aquí, a veure? Una de quatre formatges, us agrada? Bo. Està increïble aquesta de Pizza Imperial. Hosti, que hi ha una pizza kebab. Una pizza kebab. Fede, quina vols tu? En forma de duro. Amb la suor de... Sí, van... Fede va a casa del president. No, a casa de Saligrat, quan torni. No pongas más a José Aurelio. Si marca Pedro, faig un petó a la foto d'Agustí Mallol. Pol Domingo, que entrava a rematar, marxa, torna cap a la posició defensiva. Home, no fos cas, defensem. Deixi que ara sí... Anem a rematar amb un jugador només. Busca la seva posició defensiva, llançament de corna, ho farà Joel Lasso a l'esquerra de la porteria del Badalona, gairebé 44. La centrada cap a dreta, llarguíssima, segon pal, rematada... Gol, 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 gol! Porta Agustí! No ha de fer diners! Porta Agustí, el Mallol, se li farà un petó! La primera jugada que té... ¡Vamos! ¡Agustí! És la sort dels campions, claríssim, minut 44 de la segona meitat, la centrada de corna llarguíssima, rematada de cap de Pedro Martín, la pilota es clava a l'escaire dret de la porteria de Badalona. Última pràctica d'estratègia. Hosti, que fort. Som un país! Som un país! Està marcant, rellisca un moment per la... Ojo, no la caguem ara, que som així, nosaltres, eh?
Escolta, lo dels mariachis com està? Truca mariachis. Mariachis barates en Badalona. Ojo, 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 pizza, ojo, pizza. Però un segon. Va, xuta ja, pita ja, cabron. No! Vale, ja està. Ja està, pita ja. Alexa, posa l'himne del Nàstic. Això. Bé. No encuentro la canción no! del Nàstic. Tírala, tírala, obre la finestra. Anem al cul, home. ¡Vamos! ¡Salvi! Hem guanyat fora de casa. Minut, minut 45 de la segona. Llavors, família, som un país. Tanquem l'estream amb aquesta això, reflexió. Això ho has de dir, Curto. Has de tancar l'estream com Déu mana. Jo, jo tancaria amb la percursa de la setmana passada. Tot va bé des que va marxar Perón. Sens dubte. Amb l'himne del Gloriós. Nois, tanquem els micros menys el Fede i quan tu vulguis, Álvaro, xapes. Bueno. Visca el Gloriós. Seguidors, un equip ple de glòria, plegats.